Amb els productes de Metge Origen confeccionem menús que són equilibrats i variats, en el que incloem diferents grups d'aliments en les seves freqüències recomanades per poder oferir menús saludables, sostenibles i sabrosos. I el mateix fem amb les al·lèrgies i intoleràncies, sempre ben adaptades i molt controlades, però que continuïn mantenint aquest equilibri i aquesta varietat. Aquí en la Escuela Pías de Tarrasa tenemos cocina propia. Elaboramos menús diarios, 850 menús. El género nos viene fresco cada día. Somos un equipo de 7 personas que elaboramos cada día la comida para todas las criaturas que hay aquí, con toda la satisfacción y con todas las ganas de hacerlo bien. Des de P3 ja comencem a treballar molt el que són els hàbits, l'autonomia, és a dir, que esparin ells sols la taula, que mengin sols, que agafin correctament els coberts, que demanin bé les coses a les monitores, que també recullin els seus plats, que deixin les coses a la taula com els hem ensenyat a deixar-les, que seguin bé la cadira, també el to de veu que han de tenir a l'aula. A banda de tota aquesta part més de rutina i de l'estona de menjar en concret, també hi ha tota una part social és una estona que compartim amb els companys i companyes, que compartim amb els monitors i monitores i que és una estona també de xerrar, de compartir i acabem generant també com un espai social a l'estona del menjador. Una cosa que valorem molt és que aquí no mengem amb una safata, no passem per una línia com si fos una cantina i ens van posant el menjar, sinó que mengem com si estiguéssim a casa. Mengem amb el nostre plat, que ens han servit amb la nostra quantitat de menjar i cadascú té el seu espai també perquè si els estem ensenyant a menjar, els estem ensenyant com menjaran quan mengin a casa, com menjaran quan mengin a un restaurant o a casa d'algú i per tant, com que la situació que es trobaran fora de l'escola és la de menjar amb plats, coberts, got i no amb una safata, per exemple, doncs també apostem per començar-ho ja a ensenyar així. El meu plat preferit és els espaguetis i l'amanida. M'ho passo molt bé dinant amb els meus amics. A banda de l'estona de menjar, a I3 també els oferim la possibilitat de fer la migdiada, que la fan a la mateixa aula un cop hem recollit tota l'aula, posem llitets amb llençolets i poden tenir una estona de descans, es cansen més aviat i per tant creiem que és important tenir aquesta estona de descans per qui la necessiti per poder afrontar la tarda. A l'estona de pati el que els oferim és uns espais, uns ambients, que són unes zones delimitades del pati, amb un material concret, que és molt material que no té una funció específica, que és material més desestructurat, o material que serveix per fer joc simbòlic, és a dir, tenim, per exemple, tubs de cartró, teles, que el pati no sigui només una estona de descarregar energia i de córrer i de cridar, sinó que també hi hagi una part d'aprendre alguna cosa, d'aprendre a relacionar-se amb el material que els hi proposem i també amb els companys i companyes. L'espai del migdia al final no es limita a dinar, sinó que forma part del funcionament de l'escola i per tant forma part del funcionament del dia a l'escola. El pas d'infantil a primària i després a secundària és evident que l'edat ens marca moltes coses. Els nens i nenes ja són molt més autònoms, cada vegada són més autònoms. A primària, a primer encara respectem l'espai de l'aula. Ells venen d'infantil dinant a l'aula, nosaltres també, és un espai molt més tranquil. A partir de segon, aquest espai és una mica més gran, dinen els 4 grups del mateix nivell al mateix espai i el que fem és que cada vegada els demanem una miqueta més d'autonomia, ja sigui per parar taula, per recollir-la, encarregats de netejar, d'agafar els gots, demanar les coses que facin falta. Vull dir que cada vegada la gran diferència, a part d'anar seguint els hàbits de treball, és que són més autònoms i els hi podem demanar aquesta autonomia, que la gestionin ells. I a nivell d'alimentació ens ve molt bé perquè els menús, evidentment, no sempre són de l'agrat de l'alumne, però sí que els hem d'explicar que hem de tenir una miqueta de varietat, seguir les normatives que ens estan marcant i a partir d'aquí anar-nos educant en aquest aspecte. No obligarem a menjar-se alguna cosa que no els agradi, però sí que els ensenyarem a tastar-la, a anar-la valorant i que ells mateixos siguin conscients de la importància de menjar aquell plat.